Al costat d'Eric Garcia per analitzar aquesta desfeta del Barça avui aquí al Metropolitano després d'aquest 4-0. Començarem, Eric, han passat moltíssimes coses. En primer lloc, gràcies per atendre'ns en una nit difícil. Comencem parlant de futbol. Com us expliqueu el que ha passat sobretot a la primera part? Bueno, una primera part a la que no ens ha sortit res. Ja des del principi, el primer gol, molta mala sort, però bueno, igualment crec que ells ens han dominat tota la primera part, s'ha jugat a el que ells volien, han tingut molt espai per córrer i ens ha fet molt mal. La segona part, bueno, hem intentat reajustar una miqueta, crec que la segona part hem estat millor. Si el gol de Cubarsí és vàlid, pues, canvia tota la història. Un fora de joc després de mirar-lo durant 6 minuts, dubtós, però bueno, queda un partit a casa amb la nostra afició, crec que han demostrat que són més que capaços de donar la volta a aquest resultat. Ets un jugador que normalment, Eric, no tens pèls a la llengua. A la transmissió ho dèiem, et fa la sensació que el Barça arriba un pèl tard als 1 contra 1, a les pressions. Es pot parlar d'actitud o d'intensitat també avui o no? Bueno, actitud no ho sé, crec que intensitat, doncs òbviament sí que ells han ajustat un parell de coses que ens han complicat una mica, no hem sabut com resoldre-ho a la primera part i òbviament ha passat factura. Crec que a la segona part sí que hem pujat una mica línies entre tots a l'hora de pressionar i hem sigut més reconeguts, no? Però al final, el que et dic, per sort queda un partit a casa amb la nostra afició i amb la plantilla que tenim som capaços de tornar a aquest resultat.